Pals han presentat al·legacions al nou Pla d'Ordenació Urbanística Municipal de Pals, que es troba en fase d'informació pública. Consideren que planteja uns creixements urbanístics desproporcionats i que incorpora decisions que amenacen espais d'alt valor natural, especialment a la platja. Les entitats veuen exagerat el creixement previst de fins a 1.815 habitatges nous, segons la memòria d'ordenació, o de 2.124, segons l'informe de sostenibilitat ambiental, així com la previsió de 434 habitatges en sòls urbanitzables i 4 hotels nous. En les al·legacions, SOS Costa Brava i Salvem la Platja de Pals denuncien també irregularitats en el procediment de tramitació del POUM i exposen que l'Ajuntament ha sotmès el document a informació pública com a segona aprovació inicial, recuperant un expedient iniciat fa prop d'11 anys. Entre els punts principals, les entitats posen el focus en la defensa de la pineda i l'hàbitat dunar de la platja de Pals i reclamen eliminar els sectors de creixement que afecten aquests hàbitats d'interès comunitari prioritari. En especial, qüestionen l'àmbit de Rodors i exigeixen retirar els sectors 1 i 2. Remarquen que el primer preveu 18,92 hectàrees amb 148 habitatges i sostre hoteler i que el segon inclou noves previsions que comporten, entre d'altres, el sacrifici de 2,5 hectàrees per implantar-hi un hotel. Les al·legacions també reclamen eliminar el vial nord per les afectacions sobre connectors naturals, zones inundables i la mateixa pineda mediterrània sobre duna i s'oposen a la previsió de creixements en zones amb risc d'inundació.